Un plat blanc, pla, ple de pebre negre està. Bon dia, nois i noies dels combos white, yellow i purple. Us proposo aquesta activitat. Primer de tot, hem d'aprendre a dir aquest embarbussament. Un plat blanc pla, ple de pebre negre està. Qualsevol de nosaltres el diria amb el ritme que fos. Però us proposaré de fer una cançó amb aquesta lletra i una cançó que tindrà dues capes. La primera capa serà la que parlarà del plat i fa així. Un plat blanc, un plat blanc pla, ple de pebre negre està, ple de pebre negre està. Un plat blanc, un plat blanc pla, ple de pebre negre està, ple de pebre negre està. És evident que els plats no els podem deixar a qualsevol lloc, els hem de deixar com aquest que hem deixat ara fa un moment sobre una taula. Doncs farem una altra fase de la cançó, un altre pis de la cançó, que és la taula. I quan deixem una cosa sobre la taula, fa així. Fa dos tocs. Aquests dos tocs, ara en comptes de la taula, el picarem aquí al pit i farem... Si juntem la cançó del plat amb la cançó de la taula, funcionarà així. La cançó del plat la parlarem, la cançó de la taula la picarem. Ho faig una vegada jo i després ho tornem a fer perquè ho pugueu repetir vosaltres. I si no, que us ajudi algú de casa, eh? Començo. Un plat blanc, un plat blanc pla, ple de pebre negre està. Ple de pebre negre està. Un plat blanc, un plat blanc pla, ple de pebre negre està, ple de pebre negre està. Què, us hi atreviu? Em pot col·laborar els germans, el pare, la mare, qui vulgueu. I els que no hagi usió del combo també ho podeu fer igualment. Va, faig una altra vegada i vosaltres a sobre meu. Un plat blanc, un plat blanc pla, ple de pebre negre està, ple de pebre negre està. Un plat blanc, un plat blanc pla, ple de pebre negre està, ple de pebre negre està. D'acord, ara vosaltres també deveu pensar, i això què té a veure amb el combo? D'acord, anem per parts. La part aquesta que estem fent del plat, que l'estem fent parlada, ara la farem instrumental. Però, abans de tocar-la amb el vostre instrument, el tocarem amb la mà dreta a sobre el genoll. I farem així. Un plat blanc, un plat blanc pla, ple de pebre negre està. I mentre, la mà esquerra farà de taula. Ara ho faig les dues coses, ja no parlaré. Pensaré per dintre la lletra, això sí, i faré així. El següent pas seria que això que hem picat aquí ho féssiu amb el vostre instrument. Ara tots rebreu una partitura, tant hi ha per als violins, com hi ha per les flautes, com pels saxos, com per les guitarres, com per les percussions, per tothom, i podeu tocar aquesta part amb el vostre instrument. Més endavant, el dia que ens trobem, hi afegirem una tercera veu. Una tercera veu que serà el pebre. La veu del pebre és molt divertida. Ja en parlarem, però farà així, fixeu-vos. Ple de pebre negre està. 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 I llavors, quan siguem tots, ajuntarem les tres veus d'aquesta manera. Aquí hi haurà el plat. Aquí hi haurà la taula. I faig el pebre aquí, I fa així. Ple de pebre negre està. Ple de pebre negre està. Ple de pebre negre està.
Ple de pebre negre està. Ple de pebre negre està. Ple de pebre negre està. Ple de pebre negre està. Ple de pebre negre està. Ple de pebre negre està. Ple de pebre negre està. Bé, no us vull atabalar més. Comenceu a poc, comenceu per la part del plat, algú de casa que us faci la taula, i quan us surti el plat dient picant, després amb l'instrument. El que tingui algun vídeo, que ens l'enviï. I si no, quan ens veiem, cadascú m'explicarà com ha sortit. D'acord? Vinga, adeu-siau, a veure com funciona.